Abans teníem el 29%, gairebé el 30% de la nostra població ocupada amb el sector de la indústria. Ara, el 18,8%. Això és per la crisi, sí, però no només per la crisi. És perquè durant anys i panys vam desinvertir de la indústria per invertir en el totxo, en una economia que no produïa, que especulava, que no canviava, sinó que el que feia és generar quartos sense generar prou ocupació i prou ocupació estable. Que l'Institut Català de Finances ha d'acompanyar els projectes d'inversors que el que inverteixin és no en economia especulativa, no que un sol canvi de rural a urbanitzable per fer pisos, sinó en la política productiva. I política productiva avui és invertir en indústria. I per això plantegem que hi hagin fons i recursos suficients de l'Institut Català de Finances perquè tots els industrials que vulguin apostar per la indústria i per indústria com la de la moto, per indústria puntera i que ens faci ser un lloc de referència arreu del món, tinguin els recursos.